Som els nens i nenes de l'Escola Àngela Bressuela, de tercer. Us en recordeu que el mes de desembre van venir a fer un intercanvi de postals de Nadal? Doncs als nens els hi ha quedat molt bon record i durant aquest trimestre hem estat treballant un projecte de teatre. Han après a llegir teatre, a escriure'l i també han fet una representació. I els hi fa molta il·lusió representar-vos a vosaltres. A veure si us agrada. Sí. Molt bé. Molt bé. Que maco que van Senyores i senyors, l'espectacle és a punt de començar. Amb tot vosaltres, el sastre valent. Un dia d'estiu molt calorós, un sastre cosia un vestit per a rei. Estic cansat de tant cosir. Descansaré i em prepararé una llesca de pa amb mel. Però les mosques que hi havia allà a la vora van posar-se al pa. Maleïdes mosques, no us mengeu la meva mel. Molt enfadat va agafar un gat, un sol cop va matar 7 mosques. N'he mort 7, soc el més valent de tots. El sastre va acabar el vestit i molt orgullós el va posar al rei. Mentre caminava anava a la palla. Soc el més valent de tots. N'he mort 7 d'un sol cop. Soc el més valent de tots. Què? 7 d'un sol cop? Que valent! La gent del carrer el mirava espantada. La seva travessa va arribar a les orelles del rei i la reina abans que el sastre entri al palau. Majestat, aquí el teniu, el vostre vestit. Molt bé. Digues, és cert que has matat 7 d'una sola vegada? Així és, majestat. Ets un valent. En aquest cas, és la nostra voluntat que ens deslliuris de l'ogre que ens roba el menjar i ens destrueix les cases. Majestat, en realitat, no és el sastre que ha matat. Ja n'has matat 7 d'un sol cop. Desfer-te un et serà molt fàcil. Tindràs la recompensa que vulguis. Però jo no. El sastre no va poder dir res més. Els reis es van aixecar i se'n van anar. Així és com el sastre es va enllaçar al bosc per enfrontar-se amb el terrible ogre. El va trobar dormit sota un arbre. Els troncs de l'ogre semblaven troncs, però el sastre no els va espantar. Va treure el seu taló, els seus estris de treball i va posar fil a l'agulla. Li cosiré la màniga als camalls dels pantalons. Quan va acabar de fer això, va continuar amb la seva enginyosa idea. Li cosiré la màniga al sac on reposa el cap. I ara un bon cop de punt.
capturat unicorns i sorprenent i ataquen la nostra bèstia amb la seva banya. El volem viu, no volem que li facis mal. No us preocupeu, majestats, l'aniré a buscar. El sastre va tornar al bosc i va caminar i caminar fins que va trobar l'unicorn. Mentre dormia, el va lligar. Quan l'unicorn es va despertar, no va tenir més remei que seguir el sastre fins al palau. Majestats, aquí el teniu. Ja he complert els vostres desitjos. Sastre, has alliberat el meu regne de tots els perills. Ara complirem la nostra promesa. Majestats, voldria demanar a la princesa si es vol casar amb mi. Els reis van haver de complir la seva promesa i el sastre va parlar amb la princesa. Princesa, es voleu casar amb mi? La princesa estava enamorada del sastre des de feia temps per les seves proeses que li havia fet. M'encantaria que fóssiu el meu espòs. I fou així com el sastre i la princesa es van casar. Visca els